Ferran Puigades, bona nit. Hola, molt bona nit. Gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres. En primer lloc, què deia exactament el decret d'ús del valencià a l'administració? Bueno, què deia exactament és un text prolix, però bueno, en poques paraules, el que organitza i regula el decret d'usos del valencià és com ha de funcionar l'administració valenciana per a donar compliment a allò que preveu tant l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana com la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià, que preveu, entre altres coses tan importants, que el valencià és la llengua pròpia d'este territori, de la Comunitat Valenciana, i que a més és la llengua pròpia de la Generalitat Valenciana i que qualsevol ciutadà o ciutadana té dret de dirigir-se a l'administració en la llengua pròpia, en el valencià. I això és el que hem fet 30 anys després, regular com s'ha de fer, com s'ha d'organitzar la pròpia administració per a donar compliment a aquests drets de la ciutadania. El dret de la ciutadania i, per tant, el deure de l'administració d'utilitzar-ho. El deure de tutelar el dret de la ciutadania d'utilitzar-lo. I, per tant, és cert que la Constitució espanyola no preveu l'obligació del coneixement de les llengües oficials de caràcter autonòmic, però sí que l'Estatut d'Autonomia i la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià sí que preveu que la Generalitat ha de prendre mesures per a promoure el coneixement del valencià per al conjunt de la població i, sobretot, per a tutelar el dret dels valencians i valencianes que vulguin dirigir-se a l'administració en valencià i que, d'acord amb la Llei de Procediment Administratiu Comú, que és una llei de caràcter estatal, també tenen el dret de ser contestats en la llengua oficial que hagin triat en el moment de relacionar-se amb l'administració. Per tant, el que fem és preparar a l'administració valenciana per a complir els seus drets de la ciutadania. Si em parla d'una llei estatal, la llei de procediment administratiu comú, en què no està d'acord, per tant, el govern central? Bueno, jo pel que he pogut veure, perquè clar, encara no hem pogut tindre accés al recurs de l'advocacia de l'Estat, el que fa és recórrer a determinats articles del decret d'usos del valencià que diu que quan una actuació administrativa de la Generalitat hagi de tindre efecte fora del territori de la comunitat, però en un territori on també el valencià sigui oficial, no caldrà redactar aquesta resolució en castellà. La Llei de Procediment Administratiu Comú de l'Estat espanyol el que diu és que fora del territori on una llengua és oficial, una llengua que és diferent del castellà, s'haurà de redactar en castellà per a que tinga efectes fora del territori. Nosaltres, en el decret d'usos del valencià, publicat per la Generalitat Valenciana, el que fem és que diguem que en aquelles comunitats autònomes on el valencià també tingui el caràcter de llengua oficial, no farà falta fer-ho en castellà. I ho fem, en primer lloc, acollint-nos als dos vots particulars de Margarita Soler i d'Assumpció Ventura, membres del Consell Jurídic Consultiu, que van emetre vots particulars i, per tant, vots que tenen caràcter de norma, formen part també del dictamen del Consell Jurídic Consultiu, on diuen que ja hi ha jurisprudència abundant, tant del Tribunal Suprem com del Constitucional, com del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, que entenen que la llengua oficial que es parla al territori de Catalunya i al territori de les Illes Balears és el mateix que tenim com a llengua oficial al territori valencià, independentment del nominalisme de que així li diguem valencià i a Catalunya i a les Illes Balears els seus estatuts d'autonomia respectius diuen que és català. Però, com dic, la jurisprudència és clara, és abundant, és diàfana, tant del Tribunal Suprem com del Constitucional, com del Tribunal Superior de Justícia, que diuen que el que es parla a València, el que es parla a Catalunya i el que es parla a les Illes Balears és la mateixa llengua. Per tant, acollint-nos a aquests vots particulars i a aquesta reiterada jurisprudència, el que diguem és que quan una resolució de la Generalitat Valenciana hagi de tindre efecte en el territori de Catalunya o en el de les Illes Balears, no caldrà redactar-lo en castellà, la qual cosa sembla quasi que bordea lo ridícul tindre que emetre una resolució en castellà perquè tingui efectes al territori de Catalunya o de les Illes Balears. Seria este el principal punt de discrepància entre el govern central i el Consell respecte a la llei d'ús o el decret d'ús del valencià? Pel que ja hem pogut tindre accés, sí, hi ha algunes altres qüestions, com el tema de les contractacions administratives amb empreses, amb proveïdors que ho puguen ser de la Generalitat Valenciana, que en aquest cas el decret d'usos del valencià estipula una sèrie de preceptes per a afavorir la presència del valencià en l'àmbit d'aquelles empreses que contracten amb l'administració valenciana i que, per tant, van a rebre recursos de tots els valencians i de les valencianes. Sembla que per ahir també poden apuntar algunes de les línies del recurs de l'advocacia de l'Estat. Però, en tot cas, jo crec que podem estar tranquils, jo crec que la jurisprudència del Suprem és claríssima respecte al tema de l'oficina
cooficialitat del valencià, de la cooficialitat del valencià, de l'equiparació del valencià i el castellà en el territori valencià i en altres territoris on el valencià amb altra denominació també és oficial. Però bueno, haurem d'esperar el resultat dels tribunals. Però això no lleva per a que realment el que puguem veure és que des del Partit Popular i des dels instruments que té a la seva mà el Partit Popular, que és bàsicament ara mateix el govern de l'Estat espanyol, que ja és tota una, no sé si dir-lo campanya, però és una política clara, en primer lloc de considerar que tot allò que és referit al valencià, posar pals a les rodes per a la seva promoció, per a que el valencià sigui una llengua digna, una llengua de primera qualitat, i jo crec que el Partit Popular i el govern d'Espanya, en el sentit de que és un govern titularitzat per el Partit Popular, sembla que no els agrada les polítiques que estem jugant endavant des de la Generalitat. També ha presentat recurs, val a dir, el sindicat CESIF. Sí. Sí, en efecte, el CESIF ho ha presentat també. El CESIF ho ha presentat per unes altres qüestions referides al que és estrictament l'ús del valencià per els funcionaris i les funcionàries. En el decret d'usos fem una cosa tan senzilla i tan, jo crec que tan normal com dir-li als nostres empleats públics, que estan pagats amb recursos de tots els valencians i valencianes, que la seva relació amb l'administrat o amb l'administrada simplement comencen la conversa en valencià. Tan senzill com això. No vol dir que després, si el ciutadà s'adreça en castellà, la conversa o la comunicació o la informació serà en castellà, com és d'acord, com deia abans, amb la llei de procediment administratiu comú. Miren, jo crec que en aquest país passa una cosa, i ho sabem des de fa molts anys, i és que si tu no li dius al ciutadà que tu li estàs entenent, les converses sempre se desenvolupen en castellà. Jo soc funcionari judicial i jo en el meu jutjat sempre, no m'ho diu cap norma, jo sempre comencé la conversa amb el ciutadà en valencià, amb un bon dia, i això vol dir que el qui és valenciano parlant i vol parlar valencià se sent convidat a estar còmode en la seva pròpia llengua. Simplement el que volem és això, que els valencianoparlants puguen estar còmodes davant de la seva pròpia administració parlant en valencià. I això és el que, d'alguna manera, volem reflectir amb el decret d'usos del valencià. Hi ha qui pensa que el valencià s'està imposant per a recuperar el terreny perdut durant tants i tants anys. S'està imposant? Jo crec que és evident que no. El que volem és que el valencià sigui una llengua normal, que el que passa al carrer, que el que passa a les famílies, ho pugui ser també en el món de l'administració, per suposat, i que ho pugui ser també en el món del comerç, en el de les relacions personals. El que crec que hem de superar és l'etapa en la que molta gent pensava que el valencià és la llengua per a la família, és la llengua per a la casa, i que no servís per a fer determinades coses. El valencià és una llengua que servís per a fer literatura, és una llengua que serveix per a fer investigació científica, és una llengua que serveix també per a relacionar-se amb els administrats, perquè els metges se puguen relacionar amb els seus pacients i puguen saber millor quina és, per exemple, la patologia que té un pacient, que la pugui explicar millor en valencià. El valencià és la llengua per a relacionar-se en tots els aspectes de la nostra vida. Vostè quants anys porta defensant l'ús del valencià a l'administració, senyor Puigades? Bueno, jo soc funcionari des de fa 29 anys, però més enllà de ser funcionari de l'administració de justícia, soc un valencià, diguem, conscient, i tot i que soc d'una família que me varen educar en castellà, crec que el valencià és un patrimoni de tots, és un patrimoni que, a més, si no el cultivem, si no el protegim els valencians, no sé quin altre poble d'aquest món va a protegir i va a promoure l'ús de la nostra llengua. Posem que porta 30 anys, aproximadament, en la primera línia pública, fent una defensa del valencià a l'administració. Què sent, passats 3 dècades i veient el resultat, com continuem en aquest punt en el qual ens trobem? Ha mancat una millor didàctica? El que ha mancat és voluntat política. Estem parlant de la llei d'ús i ensenyament de l'any 83, que ja preveu que el valencià serà la llengua de l'administració. No diu que serà una altra de les llengües de l'administració valenciana. La llei de l'any 1983, per tant 34 anys, diu que serà la llengua pròpia de l'administració i per tant serà la llengua normal de l'administració valenciana. Després de 34 anys estem en el punt en el que estem, i és que pràcticament l'ús del valencià en l'administració pròpia és molt escàs, i no per falta de preparació del propi funcionari i no per falta de normativa legal. Tenim l'Estatut d'Autonomia, tenim la llei d'ús i ensenyament, el que hem de demostrar és voluntat
política de que volem que el valencià sigui una llengua en igualtat amb el castellà en el territori valencià. Hi ha alguns partits que estan en contra del valencià i del que suposa la cultura valenciana? Jo crec que hi ha alguns partits que se senten còmodes amb el valencià refugiat en un ús folclòric, en un ús banal, en un ús quasi... Per què se senten còmodes? Bueno, quina explicació li trobes? Se senten còmodes perquè, anem a veure, el que passa en el territori valencià, el que passa en la comunitat valenciana, no és distint del que ha passat al llarg de la història en molts altres països del món i també d'Europa. Estem en un procés de substitució lingüística, estem parlant de que fa 60-70 anys el valencià era pràcticament la llengua única d'ús en el territori valencià, en els carrers de València, en els carrers d'Alacant, fa 70 anys, era la llengua normal d'ús, i el que vivim des de fa 300 anys és un procés de substitució lingüística, i hi ha uns sectors de la societat valenciana que aspiren a que el castellà sigui la llengua única d'aquest territori i el valencià simplement per a un ús folclòric, un ús festiu i més enllà no en volen sentir parlar del valencià. I jo crec que front d'això n'hi ha una bona part d'aquesta societat valenciana que està orgullosa de la seva història, que està orgullosa de la seva llengua i el que vol no és ser més que ningú, el que volem és que se'ns respecte com a usuaris d'una llengua, una llengua centenària, una llengua que ha donat molta riquesa al patrimoni del conjunt d'Europa i una llengua que és la d'ús normal per a molts valencians i que d'acord també amb la llei és i ha de ser la llengua d'ús normal de l'administració valenciana. Té prevista una reunió amb el senyor Moragues, amb el delegat del govern? Bueno, jo personalment no, perquè en principi el decret d'ús és un decret que va dictar la Conselleria d'Educació i Cultura i per tant tots els tràmits en primer lloc de contestació als recursos i qualsevol moviment polític o jurídic se durà a terme des de la Conselleria d'Educació i Cultura però amb el total suport de la Conselleria de Justícia i de l'Advocacia de la Generalitat i a més estem davant d'una norma que jo crec que no té vericuetos estranys per als quals se puga entrar. El recurs és legítim, però jo crec que no. És un recurs que no va prosperar en quant arriba al Tribunal Superior de Justícia, es posarà les coses clares. I abans d'aquest recurs, quins seran els terminis de la posada en marxa del decret d'ús del valencià? Bueno, el decret d'ús del valencià està publicat en el Diari Oficial de la Generalitat Valenciana, per tant és plenament vigent. De fet, l'Advocacia de l'Estat no ha demanat la suspensió cautelar, per tant està plenament vigent. I des de la Conselleria d'Educació s'ha dictat tota una sèrie de normes. En primer lloc, un pla d'acompanyament per a facilitar la labor, la tasca als funcionaris i funcionàries per a que puguen actualitzar els seus coneixements de valencià i aquest pla d'acompanyament en l'administració valenciana anava a començar després de l'estiu, al llarg de la tardor va posar-se en marxa en el conjunt de l'administració i per tant el plan continua vigent i continua avant en tots els seus aspectes. En el decret de plurilingüisme ho té tan clar que continuarà avant o no? Bueno, el decret de plurilingüisme estem en un altre escenari. Sí que ahir el Tribunal Superior ha dictat una suspensió cautelar. Jo crec que la Conselleria ha donat abastament totes les explicacions que havia de donar. Era un decret que no... Sí, jo crec que està clar, perquè el decret de plurilingüisme no s'anava a implantar en aquest curs. S'anava a implantar en els cursos vinents i, per tant, quan s'ha demanat des del Tribunal Superior de Justícia que se donarà tota la informació de què s'ha fet per aplicar la suspensió cautelar, des de l'Advocacia de la Generalitat s'ha donat tota la informació i és tan senzill com que aquest curs no anava a aplicar-se ja de fet el decret de plurilingüisme i per tant també hem d'estar a l'espera de la resolució, ara sí, sobre el fons de la qüestió que dictarà la sala, la secció quarta de la sala del contenciós administratiu del Tribunal Superior i a partir d'ahí tindrem que analitzar el resultat. Ferran Puigades, gràcies per atendre la nostra cridada i vindre així a donar les seues explicacions. Molt bona nit. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres.